Hola a totes i a tots, sóc l'Antònia Lainez. Continuem treballant des de casa. Avui mireu què he trobat. Un munt de càpsules de cafè. N'he posat 10 i mireu, he escrit pòsits amb els números de l'1 al 10 per tal d'improvisar un dau fantàstic, un dau on podem canviar els números depèn com ens vagi bé. Què podem fer? Doncs podem tirar el dau i podem agafar amb un sol cop d'ull la quantitat que ens diu el dau. Doncs sí, comencem pel 5. I mireu, a cop d'ull, jo agafo tot això. Com puc saber si ho he fet bé? Doncs comprovem-ho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Era el número que havíem dit? Què ha passat? Què puc fer? N'he de treure? N'he d'afegir? Crec que el 6 és més gran que el 5. Per tant, ne trec una. Anem a comprovar-ho. 1, 2, 3, 4 i 5. Ara sí! Us animo a que pugueu jugar d'aquesta manera. Si vosaltres encara no domineu el traç, sempre teniu gent al vostre voltant que us pot ajudar. I a més, per això, per tal de practicar el traç, mireu què us proposo. Aneu a la cuina, segur que trobeu cosetes dolces. I mireu, amb això podem treballar el traç. Podem fer el número 1. Podem fer el número 2. Podem anar practicant. I de passada, anar llepant. Fins a la propera!